arrel d'unes inspeccions realitzades, doncs hem fet una proposta de sanció a les principals telefonies precisament per preservar els drets de les persones consumidores, perquè entenem d'aquestes inspeccions que hi ha una pràctica abusiva contra els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. És normal que es tingui aquesta percepció, perquè entre que nosaltres fem la proposta, s'inicia l'expedient administratiu i després hi ha el període d'al·legacions, passa un termini de temps bastant llarg. D'altra banda, també, evidentment, les companyies, com que no poden no estar d'acord i segurament no ho estaran, doncs presentaran els seus recursos i en aquest cas ja va el contenciós administratiu i aquí ja estem parlant de 2 o 3 anys. Vol dir que amb el temps es dilata, però això no vol dir que no siguin efectives ni executives. Nosaltres estem per defensar el dret de les persones consumidores i, evidentment, ells defensaran els seus interessos com no pot ser d'una altra manera. Quan arriba l'administració de justícia és quan sembla que s'ha perdut pel camí, però no és cert. A rodora sempre hi ha una resolució judicial que acostuma a passar entre 2 i 3 anys.